El darrer punt de l'ordre del dia del ple d'aquest dimarts va ser també un dels acords més destacats. Es tractava de debatre una moció presentada a petició de la Comissió Vilafranca Decideix, integrada per més d'una quinzena d'entitats, demanant el suport a la consulta popular sobre la independència de Catalunya. En la defensa de la moció es va donar la paraula a un representant de la comissió, el vicepresident de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Joan Soler Bordes, que va apuntar que la consulta és una aposta per la democràcia i el diàleg, tot recordant alguns moments històrics a Vilafranca en aquest sentit. A Vilafranca, en l'època medieval, es van reunir diverses vegades les Corts Catalanes per tal d'exercir amb el rei allò que els historiadors anomenen el pactisme, és a dir, la capacitat d'entesa per la via del diàleg i la concòrdia. També com la Concòrdia de Vilafranca, punt de referència ineludible en la història de Catalunya, que està simbolitzada en un dels quadres d'aquesta sala. Soler Bordes va recordar que poder exercir el dret a decidir és responsabilitat de tots en una democràcia i tal com es va demanar en la reivindicació de la vegueria Penedès, també es demanava suport a l'Ajuntament de Vilafranca per a aquesta consulta. Fa uns anys, en aquesta mateixa sala i també davant el plenari municipal, vam demanar al consistori que manifestés la voluntat popular d'organitzar-nos i ser reconeguts a una vegueria pròpia, la vegueria del Penedès en la, malauradament, encara futura organització territorial de Catalunya. Avui demanem la col·laboració municipal amb els recursos necessaris, materials i econòmics per portar endavant la celebració de la consulta popular com ho faran tants altres municipis de la nostra geografia. El tercer punt de la moció plantejava que l'Ajuntament col·laborés amb recursos materials i econòmics. Aquest punt es va retirar del redactat amb una esmena que va defensar el regidor Raimon Gussi, tot i assenyalant que no és possible legalment. Gussi va mostrar, però, la voluntat de Convergència i Unió de treballar amb les entitats per promoure que Vilafranca es pugui desenvolupar la consulta en les millors condicions. Bernat Villarroya, d'Iniciativa, va votar a favor de la moció, sobretot perquè significa una reivindicació del dret democràtic a decidir el futur d'un poble. Per part d'Esquerra Republicana, Josep Calar va mostrar la satisfacció perquè Vilafranca es faci una consulta d'aquest tipus i va avançar que faran campanya a favor del sí. En canvi, en nom del Partit Popular, Josep Ramon va anunciar el previsible vot en contra, que va exposar que no hi ha una majoria social que recolzi sentiments independentistes i que en aquests moments cal pensar en com sortir de la crisi econòmica. Per part de la CUP, Llorenç Casanova va lamentar que la justícia espanyola impedeixi que un alcalde català no pugui donar suport a una consulta com aquesta i per la seva part el regidor Josep Colomer, en nom del PSC, va apuntar que com a exercici democràtic no podien votar en contra d'una consulta ciutadana, tot i que s'abstenien per no estar d'acord en el fons. La moció es va aprovar amb els vots a favor de Convergència, la CUP, Esquerra i Iniciativa, l'abstenció del PSC i l'únic vot en contra del Partit Popular. Al finalitzar, l'alcalde Pere Regull va demanar als organitzadors que es replantegessin la data inicialment prevista pel 13 de desembre per tal d'afavorir que la convocatòria tingui la màxima participació possible.